Aquest és un conveni en el qual expressem la nostra voluntat, i no només expressem la voluntat, sinó que aportem recursos, que és una qüestió difícil en els temps que corren. Aportem recursos per fer què? Doncs per renovar, per posar al dia el pla de mobilitat urbana de la ciutat de Terrassa. Tot aquest dibuix general s'ha de dissenyar en un moment determinat, però s'ha d'anar revisant i s'ha d'anar renovant. La ciutat va canviant, les ciutats van canviant, les necessitats de les persones també van canviant, la mentalitat de les persones també van canviant i les possibilitats que tenim les administracions també. I per tant, en aquest conveni el que expressem, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Terrassa, és que a partir d'una aportació de recursos per una i altra administració, el que farem serà al llarg d'aquest any 2012 i probablement també una part del 2013, aquesta revisió del Pla de la Mobilitat Urbana per veure com podem fer que la nostra ciutat doni millors respostes a les necessitats de les persones. Ens és molt interessant aquesta revisió del pla, perquè serà el primer pla que revisem, a més que fa tècnicament com a Diputació i com els tècnics de l'Ajuntament. No només és una aposta econòmica, de cofinançament, com ha dit molt bé l'alcalde, i per tant és un esforç reconegut per part de l'Ajuntament que vulguin revisar aquest pla amb aquest cost de 60.000 euros per part de l'Ajuntament i 60.000 per part de la Diputació, sinó també perquè nosaltres, com a Diputació, ens servirà també de model per futures revisions que puguem fer o endegar amb diferents ajuntaments que ens ho demanin, no? Perquè nosaltres, evidentment, treballem en base a les peticions que els ajuntaments ens fan. Hi ha, jo diria que 3 esdeveniments importants que d'alguna manera canvien els hàbits de la mobilitat. Per un primer lloc, el tema que s'ha comentat també del perllongament dels ferrocarrils. Això ens revoluciona la mobilitat a la ciutat. Tot el trànsit de pas que ha de passar pel centre, especialment pels carrers Galileu i Arquímedes, en aquest cas no passarà, sinó que molta gent podrà agafar i utilitzar aquest transport públic. Per altra banda, també tenim la Ronda del Vallès, que és evident que també això contribueix a revolucionar també la mobilitat a la ciutat. I en tercer lloc, tot això implicarà, evidentment, canviar i reorientar el que és la xarxa d'autobusos públics a la ciutat.